Història de Xixona al balcó, capítol 43. El llavador de la Font de Grau. Una de les fonts més característiques del paratge de Cotelles és la Font de Grau, que està situada al costat del riu Coscó, però en alt, enfront de l'ermita de Sant Antoni i molt a prop de les fonts de Cotelles i de Maripasqual. És una font que està documentada ja a començaments del segle XVIII, quan el propietari dels terrenos era Roque Grau. Cal dir que l'auia naix a un alcaó situat al costat de l'actual llavador i que per una séquia que baixava per la part dreta del riu Coscó, l'auia arribava al poble i era depositada en la bassa que havia davant del convent de Sant Francesc per a regar tots els horts que havien al voltant de Xixona. En 1935 l'Ajuntament té un seriós problema, que és la falta de llavadors públics. Per a solucionar-lo decidís reformar el llavador del Castell i el d'Alèqua i construir-ne un nou en la Font de Grau. El projecte és de l'arquitecte municipal José Ibáñez Baldó i va ser construït entre gener i març de 1935 per 40 homes que no tenien faena en aquell moment. El llavador és de planta rectangular, té un teulat a una vessant, interiorment té 5 piles per rentar la roba i el seu accés es feia per dins del riu Coscó. Això és tot. Ja saps, si ixes al carrer, adopta totes les mesures de seguretat i si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.